Què tal? Benvinguts un dia més al Veïns. Avui coneixerem la feina que fan des de fa molts anys la coordinadora d'AMPAs Endavant de Collblanc de Torrassa. Treballen per una escola millor i sempre arrelats al barri participant de moltes activitats. Un clàssic de la ciutat també és el Coral Xalesta, que arriba al mig segle de vida en plena forma i amb un seguit d'actuacions que faran al llarg d'aquest any. Li retrem com un homenatge per la seva aportació a la cultura de la ciutat. I tindrem un robot aquí al programa, el Pepper, que està a la residència Prytanis i que ajuda i de quina manera la gent gran. Està molt avançat i estimula i connecta amb els usuaris. Provarem en directe les seves habilitats. La Montserrat Monró recitarà poemes d'Anna Maria Fontanals i allò que fan altres entitats en un programa fet per a vostès, que són el més important de la televisió. Comencem! I avui comencem el Veïns parlant de les AMPAs Endavant. 12 AMPAs que des de fa temps al barri de Collblanc de Torrassa fan moltes coses. A veure, és treballar pel barri, per la gent del barri i des del barri. Vostè es dirà, bé, una AMPA, sí, Associació de Mares i Pares d'una Escola, perfecte. Però elles van molt més enllà. Per això dic que s'han unit, han fet aquestes AMPAs Endavant. I què volen? Doncs que la gent del barri de Collblanc de Torrassa tiri endavant, s'impliqui en projectes, ajuden, per exemple, a reduir la despesa econòmica familiar, ajuden des del projecte l'ex-ICI, no? El projecte comunitari de Collblanc, ara a integrar moltes persones. També tenim una convidada que és de les famílies Montessori. Vostès saben perfectament que les escoles Montessori són escoles avançades, des de sempre aquest mètode Montessori, avançades al seu temps, no? Doncs també hi col·laboren. En definitiva, moltes, moltes coses, que ara jo no les explicaré, sinó que les nostres tres convidades ens diran què és AMPAs Endavant, quan es va crear, per què es va crear i tot allò que fan, que repeteixo, són moltes i moltes coses. I començo parlant amb la Madai Rivero, que és el portaveu de la coordinadora d'AMPAs Endavant. Madai, com estàs? Benvinguda, gràcies. Hola, Pere. Un plaer. L'Alba Sales, de l'ICI, el projecte comunitari, no? De Collblanc de Torrassa, últimament veniu, quan no és Itaca, és una altra cosa, però esteu aquí molt, molt sovint perquè feu moltes coses. Exacte. Benvinguda, gràcies. I Ruth, també de les famílies Montessori, pues, també un plaer tenir-te aquí i explicaràs com està aquesta cosa, que sé que a vegades tens que lluitar molt, no?, perquè la gent s'impliqui en les AMPAs, no sempre és fàcil, evidentment que sí. Repeteixo, gràcies per venir. Madai, bueno, AMPAs Endavant, jo he hecho un pequeño resumen. ¿Qué es, cómo nace, por qué lo formáis? La coordinadora de AMPAs Endavant viene de un matrimonio, de un proyecto que se llamaba Comerça AMPAs Endavant, pero había también otra iniciativa que acogía a las AMPAs. Entonces, para no duplicar y para trabajar conjuntamente, nos matrimoniamos, hicimos un maridaje, gracias al proyecto ICI en ese momento, que fue quien nos vinculó. Y bueno, trabajábamos con los mismos objetivos, que eran las personas, las familias, las asociaciones de las escuelas. En este momento somos 12 AMPAs que estamos trabajando con la coordinadora. Y entonces es un trabajo totalmente voluntario, sí. Todos trabajamos voluntariamente y la idea es poner en valor lo que significa ser una familia en un barrio como Collblanc de Torrassa, que pertenece a Hospitalet y que se distingue por toda la diversidad, la multiculturalidad y todas las circunstancias que vivimos. Pero lo digo porque vosotros, como he dicho al entrar, Madai, vais mucho más allá de lo que se espera o se entiende de una AMPA. ¿Por qué llegáis a ese mucho más allá que estáis? Sí, bueno, el tema es que las AMPAs son unas asociaciones que realmente tienen, hay que ponerlas en valor porque mueven muchísimas familias, mueven muchísimas necesidades. Entonces era necesario poderlas escuchar, conocer, saber qué era lo que necesitaban y que ellas mismas se escucharan. Realmente uno de los grandes logros de la coordinadora de AMPAs Endavant es que las referentes y las familias de las AMPAs se escuchan, se reúnen, se encuentran, comparten problemas y comparten soluciones, con lo cual no se duplica, se genera una sinergia y una cohesión también entre ellas, que es importante. También habla propuestas, vais más allá, como dice Madai, ¿no? Propuestas para ayudar a gente del barrio, ideas, por ejemplo, la gente que esté en las AMPAs, que pueda tener descuento en los comercios, juntáis también el comercio, o sea, hacéis red. Yo creo que en mayúscula hacéis red. Eso está muy bien. Y en el proyecto dice, cómo no, tenéis la experiencia, amplia experiencia de Itaca en este campo, ¿no? Pero explica un poquito, para quien no os conociera, creo que es difícil, un poquito vuestra presencia dentro de AMPAs Endavant, ¿cuál es vuestro papel?
nosaltres, des del projecte comunitari intercultural, com que fem barri, fem una xarxa comunitària dins del districte 2 de Colina de Torrassa, aprofitem aquesta xarxa i la posem en valor amb la CAE, amb la coordinadora d'AMPAs. Exacte. I bueno, el que pretendem és un nexe, una vinculació entre recursos del territori, en aquest cas amb la CAE i també amb l'administració pública. Aleshores, també agafem totes les inquietuds de les AMPAs, de les referents de les AMPAs i AFAs, no? A les reunions de la CAE, i intentem donar resposta mitjançant les nostres xarxes, la nostra red, i teixir relacions entre recursos que poden col·laborar amb la CAE i al contrari. Quina és la problemàtica principal? Perquè, repeteixo, vosaltres des d'Itaca toqueu totes les tecles socials, perquè és la veritat. Des del projecte comunitari, ja sabem, és esponjar el barri, fer xarxa, com diem. Però tot això, és a dir, anem reduint, no? del gran globus, el petit més globus vostre, de la vostra presència aquí a la CAE, què us diu la gent? Quina és la problemàtica més gran que toqueu habitualment? En relació amb la coordinadora d'AMPAs sí. Endavant, el que estem veient és que a vegades hi ha desconeixement sobre què significa un AFA i un AMPA, quin valor té en el nivell de quina responsabilitat tenen les referents de les AMPAs i AFAs i la necessitat de fer aquesta xarxa entre elles, recolzar-se per poder construir juntes i socialitzar aquest concepte, no, d'AMPA i AFA al barri. Falta implicació? Sí. Trobeu que la gent del barri no s'implica tant com voldríeu? Creiem que hi ha una falta de coneixement del que vol dir un AMPA i un AFA i el que implica. Aleshores, un dels objectius és socialitzar aquest concepte al barri, fer conèixer i posar molt, com he dit abans, no, el valor de les nostres referents, ja no sí. només de Colina de Torrassa, sinó en general. Ara vamos contigo, ara Ruta hablamos, ara parlem de Montessori. Però és que és verdad, Madai. A ver, venimos aquí, yo cuando hablo con Felipe, con Lídia, estem parlant de responsables d'Itaca, o companyes teves, Alba, que han vingut fa poc a parlar també dels mil temes que porteu. I tots tenim la impressió, i crec que és veritat, que milers de persones del barri, si us coneix, col·labora i participa. Però també és veritat que hi ha milers de persones que, malgrat que porteu 80.000 anys al barri, no és que no us conegui. Crec que tampoc saben molt bé, hi ha gent que viu un barri com podria viure en altre barri, per tant, no sap molt bé on està. Jo crec que Madai, l'objectiu és ese. Porque en cuanto a esos miles de personas que ni saben que estáis, os conociera, con todo lo que hacéis, yo creo que, y ahora Ruth iremos con ella, tendría mañana más gente en las AMPAs, vosotros también tendríais más colaboración, esa red que hemos dicho de barrio se haría gigantesca. ¿Cómo llegar a estas personas? Ahora pido un milagro, ya lo sé. Sí, bueno, pero tú eres parte de ese milagro. Claro, en este momento nos estás dando la oportunidad para realmente expresar y dar a conocer lo que nosotros hacemos y lo que podemos hacer, que no lo hacemos solos, lo hacemos en conjunto. Esto es tejer una red que nos vincula también con las entidades y con gente que también hace cosas en el barrio y que no las conocemos. Claro. Es lo normal que no se conozca. También se trabaja, y desde el proceso comunitario, se trabaja en la posibilidad precisamente de que estemos todos informados de todo, porque es importante la información. Claro. Tomando en cuenta además que somos un barrio multicultural, ¿sí? Entonces, el proceso comunitario toma en cuenta toda esa diversidad sí. idiomática, esa diversidad cultural. Nosotros las AMPAs son representación de lo que eso, o sea, a de ver, la sois familia. Una pata más de esta gran mesa, ¿no? De este gran barco, es la verdad, ¿no? Sí, sí. Pero es verdad que todo suma, pero creo que todos tendríamos que llegar un poco más lejos. Pero sí, bueno, de todas maneras hay que ser también, hay que reconocer que si bien a veces adolecemos de esa implicación, queremos más implicación y más compromiso, sabemos que las familias están en situaciones donde a veces no pueden. Claro. Entonces, no puede ser exigencia por exigencia. No, a veces sois vosotras que tenéis que ir a buscarlos. Sí, también. Y tenemos que ir poco a poco, claro. Y dándoles motivos. Natural. Ruth, Escola Montessori, una. Explica'ns tu què fas allà, com parles amb la gent de les AMPAs, la dificultat, suposo, gran de que molta gent s'apunti. Com està això? Bueno, en primer lloc, nosaltres no som un AMPA l'ús, vull dir, realment, és a dir, hi ha un gran desconeixement sobre què és un AMPA i què fa un AMPA. Segur. Sobretot hi ha en aquesta societat hi ha el problema de l'individualitat, no? Que molta gent ja s'apunta a un AMPA per algun interès personal, i no és així. L'AMPA és un servei a la comunitat. Jo no vaig a parlar amb el director per les notes del meu fill. Vaig a parlar si hi ha un tema que preocupa a una majoria d'alumnes, sigui el que sigui. Clau, això que dius, perquè no sempre és així. No. Jo et diria que la majoria de vegades no és així. No. De fet, la primera reunió de Consell Escolar que vaig anar, clar, estaven
tots estaven una mica com tirats enrere, com dient, atacarà, no atacarà, no, no vinc a atacar, vinc a col·laborar amb vosaltres, no, a veure com podem fer de la nostra escola un lloc segur, un lloc agradable, un lloc amable i, a més, integrada en el barri. Mm. Vull dir, la vida no s'acaba a l'escola, hi ha un barri al darrere. Clar, és que és això, és el que dèiem en la Badai, també l'Alba i en tu. L'AMPA, com tu ho has explicat perfectament, no és només que estic aquí perquè així vigilo el professor... No. A veure, l'AMPA pertany, sou persones del barri, a una escola del barri. Correcte. Amb companys i famílies del barri. I entre tots voleu fer millor i fer més esponjats, més xarxa, que sigui més esponjat al barri. Al final s'entén perfectament, no? Jo crec que això està clar. Montessori, per què és un referent? Perquè és un referent? Bé, de fet, perquè nosaltres hem entès des del primer dia que no es tracta només de l'escola, sinó que es tracta també del barri. I aquesta és on hem dedicat les nostres energies. Per exemple, durant la pandèmia, ens van posar, les AMPAs van ser les primeres a reaccionar quan les escoles encara dubtaven de què s'havia de fer, per on havíem de tirar, i nosaltres teníem gent a casa que no tenia recursos, que estaven tancats, no sé, pares que anaven a treballar amb fills que es quedaven sols, i aquí on va ser on nosaltres també vam agafar una gran embranzida i fer teixit de barri, de demanar ajuda, de buscar ajuda, d'acompanyar les famílies. Ara, us demano, ja faré preguntes molt curtetes, respostes sí. curtetes, perquè tenim molts temes i sempre poc temps. El mètode Montessori, per què el recomanaries? El mètode Montessori el que fa és, sobretot, potenciar l'autonomia del nen, no? És a dir, del nen, de la nena, que sigui responsable de la seva pròpia vida, de la seva pròpia educació. És a dir, els pares som acompanyants. No, o sigui, hi ha els mestres, hi ha els pares, però l'alumne, al cap i a la fi, és el que ha de ser el seu propi mestre. Objetivos de las AMPAs endavant, Madai. Fortalecernos, lograr que la gente se motive y cubrir los objetivos que son importantes de integración, de cohesión social. El tema de comer AMPAs endavant es importante porque nos permite vincularnos con los comercios, trabajar el tema migratorio, la inserción, la economía, por supuesto, de las familias y de nuestro tejido comercial. Seguir trabajando lo que es la parte creativa y patrimonial a través del concurso de cómic. Ahora entraremos un poquito más para que lo expliques un poquito. Estamos en medio del concurso también, ¿eh? Perfecto, sí. Y también el objetivo del tercer objetivo, que no por tercero es menos importante, que es el camino escolar seguro y que todo lo que eso implica a nivel de seguridad para las familias y para el entorno. ¿Parece que ha ido un poco para atrás esto del camino escolar seguro o me lo parece a mí? Bueno, nosotros siempre lo vemos con positivismo, ¿no? O sea, realmente la coordinadora tenemos una mirada siempre positiva y siempre que hay alguna interacción, hay alguna propuesta, nosotros intentamos ser propositivos, hemos hecho propuestas a nivel urbanístico que han sido escuchadas, a veces no tan rápido como quisiéramos, pero sí que ha habido una atención. Ahora sí, hablemos del concurso de cómic, que es todo un referente, que participa mucha gente y que es espectacular, la verdad es que sí. El concurso de cómic es una maravilla. Es una maravilla, sí, porque el concurso, que estamos en la séptima edición, mueve muchas cosas, es intergeneracional, empezando por allí. Luego nos permite conocer los valores creativos, o sea, artistas que tenemos en nuestro barrio y que trabajan y hacen plantillas maravillosas reconociendo nuestro patrimonio y lo hacen de manera... De niños a gente mayor, ahí todo el mundo participa, es la gran ventaja. Sí. Vosaltres també suposo que doneu suport, no?, a que la gent hi participi en aquest concurs, perquè no deixa de ser això, conèixer més gent, participar i descobrir artistes, perquè no, com diu la Madai. I de difusió, també per la xarxa del barri, recolzar qualsevol logística a nivell organitzatiu també, ser un suport, no?, perquè al final també el concurs de còmic ho fan elles, no?, i és el gran valor, però com a procés comunitari estem en aquest acompanyament més tècnic, més intern i de guia quan fa falta, i bueno, també ho fem en Comerç AMPAs endavant i altres espais de la coordinadora. Projecte AMPAs endavant, claro. Hablemos, Madai. AMPAs endavant. Comerç AMPAs endavant nació com una iniciativa más o menos viendo la situación de las personas que bajaban de los comercios y bueno, la preocupación, ¿no? Y con un referente en Santa Coloma, una iniciativa parecida, hicimos uno y dos, casamos,
Comenzamos nada con 8 comercios, en este momento somos 121 comercios. Pues fantástico. 121 comercios diversos de diversas nacionalidades, sobre todo, que es como nuestro tejido, sí, comercial. Es que no es fácil. Sí, y además, pero es maravilloso porque, sí, mira, tenemos la posibilidad de gente que son representantes de poblaciones, como en el caso pakistaní, de una líder pakistaní que se llama Saima, que ella me acompañó un día donde un comercio de un señor pakistaní, porque claro, yo pakistaní todavía no hablo, pero puede ser. Y entonces ella nos introdujo en su discurso y yo vi la gratitud de este comercio por participar. Señoras, hemos de acabar, qué pena, porque tengo muchas más cosas después, como es lógico en el Beins, otro día repetimos. Pero pienso que lo más importante, lo que sois, lo que hacéis, la intención, lo que falta, lo que no falta, lo bueno y lo regular, que no malo, creo que ha quedado ya muy claro. Madai, Alba Ruth, pues això, ho repetim un altre dia, perquè ja dic, ja sé que falta temps, ara venen també coses, gent que vol dir coses aquí al Veïns. Un plaer, i Madai, ja sabes, el contacte és el que lo tenia más contigo, casa vuestra. Sé que veis este programa cada setmana, no dejéis de hacerlo, i a ver si la temporada que viene, pues cualquier otra excusa, volvéis, d'acuerdo? Gràcies. Un plaer, gràcies a les tres. Gràcies. I ara continuem aquí al Veïns, la nostra rapsó de l'acte, també cada setmana, com un clau, la Montserrat Monròs. Perfils històrics de l'Hospitalet, d'Anna Maria Fontanals. L'era de Calgarro. I com han passat els anys? Amb els corrons, els cavalls, feien la batuda de l'era. Rodant, rodant, com les busques d'un rellotge sense esfera. Homes separant el blat de les espigues amb forques i englopades d'aire, triant els grans de la palla. Era una gran festa al batre, en renou a casa, un bon dinar a la taula i el cant i el porró d'allò més fresc. La màquina va anul·lar el fort cavall i el pagès. Aquell pla és un vell jardí de grans palmeres, rosers, cactus i verdes figueres. La claror de tants records es filtra per les finestres. A Calgarro hi ha crescut flors en el vell mig de la era. Parc de Can Buixeres. Quan el vent bressola les branques dels arbres i plora aquell gebre i el cant dels ocells el silenci trenca del gèlid matí, el sol, entremig d'altives palmeres, estén els brins d'or i encén tot el parc amb verdes fogueres. Oh, parc, i com t'estimo, amb els teus verds xiprers, salzes i lledoners, i l'heura enfiladissa pujant com una serp per la soca dels pins, i els teus florits jardins, i les escultures tan altes i velles, i el teu mirador, vestit de petits bocins de claror. Immòbils figures, els pares que porten l'infant als seus braços, simbòlica imatge de fertilitat, la dona en colom, missatger de pau, i per sostre, un cel blau. La palmera de la plaça de Sant Joan. A tu, esbelta palmera, a poc jo t'he vist créixer en terra fèrtil, més ara restes enclaustrada rere un mur fet de ciment, però encara remous les teves branques com banderes esteses a la rosa dels vents. Aquella primera feina. Quant de temps fa de la primera feina? I com enyoro encara aquella tasca. Vaig començar portant l'esmorzar al pare, la carmanyola, l'aigua, el bot de vi. I recordo el pare, llavorava el camp i feia uns sols tot rectes. I jo llançava les llavors, que eren no res, i un tot de mongeteres, que esdevindrien sol dintre de l'ombra. I aquell planter de fulles i arrels que tornarien selva d'hortalises. Com m'agradava veure la semença créixer i brotar ferides de conreu, les tiges verdes esberlant la crosta d'aquella terra i els camps pintats d'userda i de forment. I en el recer de l'era, els sacs de gra desafiant la tempesta,
lluita i esforç, i batre el clos. Brindarem tots, començarem la gesta. Els dos xiprers, a tots dos junts, xiprers altius, que punxen l'ànima del cel. Sou guardians de morts i vius, compliu el foc i cor de gel. Sou dits alçats a l'esperança amb un silenci per cançó. Guerrers de pau en noble llança com sentinelles de verdor. Ferits de sol i llunes branques, sigueu tots dos raigs de claror i alceu com braços vostres branques i des de terra cada dia, si n'han al cel, feu-nos de guia perquè abastem un món millor. I els veïns ara continuem parlant d'una entitat que és de les que més vegades ha vingut aquí. No és que tinguem predilecció o preferència per ningú, però clar, quan entitats de la ciutat molt vives fan moltes coses, i més quan ara fan 50 anys, doncs és obligatori que vinguin, perquè al llarg d'aquest any 2023, com dic, faran concerts, faran moltes coses que tenen a veure amb aquest aniversari rodó. 50 anys estem parlant de la Coral Xalesta. Per què venen tant? Perquè organitzen la Setmana de Can Coral, els vam tenir també pel 45è aniversari, i perquè, com dic, és una entitat molt viva, que plega gent que li agrada molt la música, perquè, a veure, per estar una coral t'ha d'agradar la música, t'ha d'agradar cantar, no sé, t'ha d'agradar aquell ambient, no?, de les corals, que només les persones que hi formen part tenen molt clar allò que és. Per tant, volem retre homenatge una vegada més, 50 anys de vida. Fem uns programes que estem retent, jo recordo la setmana passada els 79 anys del Hacke Club, els 40 de Diables, i és que les entitats de la ciutat lògicament avancen, els anys passen, però com dic, estan molt i molt vives. 50 anys de la Coral Xalesta. I tenim aquí, doncs, a la presidenta i la secretària, por todo lo alto, Eulàlia Casamada, presidenta, com estàs? Benvinguda. Hola, molt bé, gràcies. Gràcies. I la Francina González, secretària, cantaire, el que toqui. No, suposo que Francina. Molt bé. Doncs, Eulàlia, 50 anys de vida, déu-n'hi-do i en plena forma. No tothom ho pot dir, això, eh? Exacte, hem mantingut no tot el gruix de la coral, però la major part de la coral s'han mantenint durant aquests 50 anys. Mm-hmm. Tu quants anys portes primer a la coral? Jo he de portar uns, si fos no fa com tu, no em sembla, uns 40, o sigui, uns 40 anys, més clar, o menys, una cosa així. Ha plogut, han passat moltes coses. Moltes. Tu, què destacaries més, no?, d'aquests 40 anys teus i dels 50 d'història, què destacaries com a més important teu i global de la coral? Home, jo de la coral destacaria el fet de que no ens hem quedat mai encallats, sinó que sempre hem intentat anar millorant, sempre hem tingut present el fet d'anar millorant una mica més. I això trobo que per la coral és una de les coses que ha fet que la coral es mantingui viva. No quedar-se mai enrere. Exacte. Exacte, sí, i ara parlarem del Pol Pastor, que també ha fet una mica de revolució, sí, i com ha ampliat, diríem, el ventall important de músiques que canteu, no? o que esteu allà. Francina, quants anys tu? Doncs jo estava pensant ara, 35, una mica menys, jo quan vaig arribar ella ja era 35 anys a la coral, val? I no, simplement volia destacar també que poder un fet distintiu de la nostra coral és el fet que el director primer, el director que el va iniciar la coral amb 20 anys, ha estat 44 anys dirigint aquesta coral. Diguem el nom. Amb Joaquim Miranda. Sí, clar, és que, bueno, Joaquim Miranda és Xalesta i Xalesta és Joaquim Miranda. Exacte, exactament. S'ha de dir així. Sí, sí, així. Sí. Llavors, jo penso que això també ha sigut molt important per al desenvolupament de la coral, perquè ha sigut la seva coral, i llavors tots hem crescut, ell va créixer musicalment, i tots els cantaires també ho hem fet d'aquesta manera. Música catalana, grans obres, corals, rèquim, us atreviu en tot. Sí, ho intentem. Això està bé. Intentem. Home, hi ha coses que sabem que no les podem fer, perquè hi ha coses que són per corals més grans o per corals més petites, val? Però si podem i si veiem que les obres no són de moltíssima dificultat, doncs ens agrada tocar diferents gèneres dins de la música clàssica i la música popular, sí. Quina peça tu et frapa, que diu, ui, quan canto això se'm posen els pèls de punta. Això és molt difícil. Sí, clar, jo, un dels meus compositors favorits és Johann Sebastian Bach, i llavors sempre que hem cantat Bach m'ha entusiasmat, val?
però després trobo que si cantes una cançó popular, i també t'agrada. Cantes el no? rosó i se't posa la pell de gallina, sí, igual, que també la canteu, sí, o sigui, que toqui. Sí. No. I tu alguna música especial també, Eulàlia? Jo sóc de l'època, també de l'època barroca, no? I és... Està bé. Però, bueno, de tota manera, alguna música d'aquestes més contemporànies o més modernes, més contemporànies, potser no n'hem acabat de fer cap, potser així, però més modernes tampoc no està malament de fer-les. Ja dic, ara amb el Pol Pastor, que ara parlarem, també heu ampliat aquest ventall. Ja que hem parlat del Miranda, pare de la Xalesta, per tantes coses, i des d'aquí, com jo vull també retre homenatge, que encara estan, al Rocosa, a la Montserrat Lloberes, que han vingut aquí altres vegades, que són pals de paller, són gent que també estan... O són membres fundadors. Fundadors. Si és que el Rocosa, que a més està... no sé com s'ho fa aquest home, 80 i escaig i està més jove que jo. És una cosa espectacular. El Jesús Rocosa és un home amb 82 o 81, no sé el que té, però una vitalitat, l'home està bé tant de físicament com mentalment. En fi, una abraçada aquí al Jesús i també a la Montserrat i a tota la gent que no ha pogut venir aquí. Però és veritat, jo crec que esteu encara en 50 anys tan vius perquè els fundadors, vosaltres en 40 anys i la gent que ha vingut després, tots feu una pinya d'il·lusió. És així, Eulàlia? Exacte. Una pinya d'il·lusió, no he dit una altra cosa. No. Que estem a gust i estem a gust en trobar-nos i no hem deixat de banda, a part de la música, no hem deixat de banda també les relacions entre nosaltres. Sí. I això fa que encara tinguem ganes d'anar tirant endavant. Sortiu junts? Aneu també de... Sí. A veure, abans amb les primeres èpoques, molt més que ara, perquè també sí que és veritat que la gent... Hem perdut coses. Sí, clar, parles del Jesús Rocosa, tota aquesta generació tenien fills i llavors es feien moltes sortides amb els fills, i llavors això amb els anys també s'ha anat perdent. Sí que és veritat que potser amb l'etapa del Pol ens hem, no professionalitzat, però una mica més dedicat a cantar, i potser abans amb el Joaquim érem més família amb el sentit de que gent que ens coneixíem des de feia molts anys. Val? Però això no vol dir que, per exemple, amb el Pol hem fet coses interessants com sortides, sobretot de treball. Sí. Vull dir, més enfocades al treball, que sempre hi ha aquesta part lúdica, evidentment, perquè això mai pot faltar, no? Però ho hem fet més dedicat amb això. Sí que és veritat, a les dues, que s'ha fet un pas endavant. Jo crec que la paraula és aquesta que heu dit. S'ha professionalitzat una mica més, que això no vol dir que s'hagi perdut aquell sentiment primigeni d'aficionat i d'estima. Estem d'acord, no? És a dir, una cosa no treu l'altra, Eulàlia. Sí. Potser la paraula no seria professionalitzat, perquè seguim sent amateurs, no? Però el cant com a centre. Exacte. Abans, evidentment, el cant era com a centre, però també la part, diguéssim, social també era molt important. Ara ho segueix sent, però potser ara enfoquem més el cant com a centre. De tota manera, jo diria que amb això de les sortides o així, hem de pensar que en aquests 4 o 5 anys que portarà el Pol, hem tingut 2 anys de pandèmia. I per tant, això ens ha trencat força els esquemes de ritme que teníem, de que fèiem una sortida a l'any, sí que la fèiem de cap de setmana, i això amb la pandèmia se'ns ha tallat. És que la pandèmia ha tallat tantes coses. Mm. És com el soci, sou 40 ara, no? Sí, però, aproximadament. Sí. 40 escaig, però en èpoques... Sí. No, havíem arribat a ser 60 o així. Algunes èpoques havíem arribat a ser 60. Sí. Però jo a vegades penso, amb tanta gent que estima el cant coral. Quan feu concerts a Santa Eulàlia de Mèrida, la parròquia s'omple. Altres llocs també. No haurien totes les corals, no només vosaltres, de tenir més gent. És molt difícil, ja, o sigui, avui en dia la gent li costa apuntar-se a tot arreu, Però... Al final, també, clar, és una cosa que fas de manera voluntària, val? I que vol dir un compromís. I clar, a vegades la gent, una cosa és anar de públic i una altra cosa és fer el compromís de que cada setmana has d'anar a un lloc i estar 2 hores assajant, a casa també a vegades preparar-se una miqueta. Clar, això és un compromís i a vegades potser aquest compromís a vegades costa. Sí, és que Eulàlia és així. I moltes entitats venen aquí i ens diuen no tenim relleu perquè és que la gent no es vol comprometre a canvi de res. Suposo que passa també, no? Sí, i també una mica que la idea que potser tenen més els joves o joves és un altre estil de cant coral que no és l'estil que fem la Xalesta, no? És diguéssim una espècie de happy day, no? Sí. I llavors, o gospel, ara si tu agafes una coral de gospel, les corals de gospel estan pleníssimes. Sí. Llavors, bueno, o són qüestions de modes o no ho sé.
Sí, sí, és veritat. Costa, aquí han vingut la gent del Gospel Hat, no? I, per exemple, tiren, i molta gent. I bo, també és veritat que hi ha moltes corals a Catalunya. Tenim una gran tradició de música coral. Jo crec que, si no, aquí al País Basc és on més. Sí, i llavors, inclús, si mires aquí a Hospitalet, ara, en aquest moment, no sé quantes n'hi han, però déu-n'hi-do les que n'hi han. I llavors, que hi ha molta oferta de dir, doncs, amb un nivell més fàcil, amb un repertori més fàcil, més difícil, més modern, més clàssic, i llavors suposo que la gent que té ganes té molt on triar. Hem dit que porteu 35-40 anys, però clar, ara que intentem que molta gent o alguna gent s'apunti, per què vosaltres vau decidir, de jovenetes, entrar a la Xalesta? Algun motiu hi hauria, o algú d'empantar i va dir, què m'ha dit? No, jo ja en el col·legi ja cantava la coral del col·legi, com si diguéssim. No? Llavors era a través d'uns amics que cantaven a la Xalesta, també per altres coneixences, doncs m'hi vaig apuntar. Però perquè lo de cantar i lo de la música jo de molt de temps ja que a casa... És tradició moltes vegades, suposo també. Sí, bueno, jo tinc estudis també musicals, jo sóc d'aquí a l'Hospitalet, i llavors... A partir d'aquí estava tot fet. Clar, i llavors ja comences a conèixer gent que està a la coral. Jo ja vaig anar a concerts, me'n recordo el concert d'aniversari quan fèieu 10 anys, llavors ja una mica estàs implicada i arriba un moment que dius, va, som-hi, m'hi apunto. Quantes obres heu interpretat? Això és impossible. Impossible saber-ho. Bueno, suposo que ho tenim cronometrat. Sí, però... Estarà apuntat, però saber-ho és molt difícil. Sí, sí, que està apuntat segur, però no ho sé. Ostres, no ho sé, doncs... És que entre cançons curtes o peces grans, també déu-n'hi-do les que hem fet. Home, el que diem, barroc, obres modernes, gospel, tradicionals catalanes, de tot arreu. És que, clar, el ventall, per això, quan vas a un concert de coral normalment, clar, fer un ventall tan ampli, i a més les veus són meravelloses, clar, jo no us faré cantar aquí a les dues, que ja m'agradaria, eh? Ja m'agradaria, però clar, em direu que falta més gent que us acompanyi, no? Només faltaria. Bé, també hem de dir que, lògicament, si vostès diran, i si fan 50 anys, què faran, no? Ho celebraran? Faran algun concert especial? Faran classes? No sé, què faran? Doncs a partir d'aquí hem de dir que el dia 23 de març comença, com es diu això, la trobada xalestina. Bé, està molt bé, jo crec, Francina, això de la trobada xalestina, en què consistirà? Bueno, seria com l'acte d'inauguració del nostre 50è aniversari, val? I ens fa molta il·lusió fer-ho a l'Harmonia, perquè a l'Harmonia la Coral Xalesta va estar molts anys assajant. Val? I precisament el 23 de març del 1973 va ser el primer dia que va assajar la Coral Xalesta, evidentment amb molt poqueta gent, no? Però va ser el primer dia d'assaig. A més, clar, esteu tan units al centre, també. No? És que, clar, el centre, jo sempre dic que és un barri meravellós, no? És veritat. Que no està al centre, està allà fora, a tocar de Cornellà. Però bé, el centre és molt especial i està molt bé que aneu a l'Harmonia, que és un lloc meravellós. Però podem fer 5 cèntims d'allò que qui vagi es trobarà? El dia 23? Sí. Bé, diguéssim que seria un acte una mica... Sense perdre l'aire de la Xalesta, serà un acte una mica institucional, no? Hi haurà, doncs, una mica de parlaments dels directors, de la FESEC, de la presidenta de la FESEC, a la que pertany la Xalesta. Hi haurà també una mica de música en directe, de músics relacionats d'alguna manera amb la Xalesta. Farem una mica un repàs d'imatges d'aquests 50 anys, i després, doncs, hi haurà una mica de... Una mica de cava per remullar-ho tot. És com la presentació. La presentació i també explicar tots els actes que tenim previst. Tots els actes que farem després, sí. Que són, a partir del juny? Sí, a partir del juny. Ara ja estem assajant, no?, pels 3 concerts de juny, que ja sempre... Sempre aquesta coral ha tingut molta vinculació amb Hospitalet i al llarg d'aquests 50 anys hem fet molts concerts als diferents barris. Llavors hem volgut fer un concert amb un recull de cançons d'aquests 50 anys i hem convidat excantaires, companys que ara no hi són però que els fa il·lusió celebrar aquests 50 anys. Llavors farem 3 concerts, un a Bellvitge, a la parròquia de Sant Joan Evangelista, un altre a Santa Eulàlia, a la parròquia de Santa Eulàlia de Provençana, i l'acte central serà la nostra parròquia de Santa Eulàlia de Mèrida. Això serà els dies 10, 11 i 17 de juny, que s'ha de dir. No, 17. 17, així. 10, 11, a mi em vau passar, 10, 11 i 17. Que aquí també el que diem entre vosaltres i gent que ha estat a la coral, també jo crec que serà un espectacle meravellós. Sí, tindrem uns concerts d'aquells fantàstics, no? Esperem que sí.
Farem des de les primeres cançons que van treballar, quan cada nosaltres no hi eren, fins cançons que estem treballant encara, un recull d'aquestes cançons. I a veure, això m'agrada molt també, una taula rodona sobre música i pau. Quan serà això? Això encara no ho tenim concretat, però en principi és el novembre. El que no tenim el dia. No tenim encara el dia i encara no tenim tampoc els ponents, no? Però la Coral Xalesa sempre ha estat implicada amb els temes de pau, sempre una mica que han hagut ocasions i com que al llarg d'aquests anys han passat moltes coses, no?, políticament i socialment, doncs sempre ha estat una mica implicada amb els temes de pau i ens ha semblat que hi ha molta música al voltant de la pau, amb música, amb cançons, amb intencions de pau, i encara hem de concretar l'acte, però el tema seria aquest. I a més, l'avantatge és que tenim música que té relació amb la Pau, Eulàlia, molt maca, que la podeu cantar i que a més posarà els pèls de punta, la pell de gallina, a tothom que hi pugui assistir-hi, no? Jo també pugui anar-hi, evidentment. I tanqueu l'any d'una manera extraordinària, és a dir, abans del Nadal, el 22 de desembre, fou aquest el gran concert d'aniversari. A veure, en què consistirà, on es farà, què serà? Es farà al Teatre Joventut, i cantarem una peça estrenada l'any 2000 d'un compositor anglès, en Carl Jenkins, que es diu L'home armat o la missa per la pau. No és una missa, o sigui, és una missa i no és una missa. El que volia fer aquest autor era com la manera d'unir diferents religions al voltant de la pau, no? Llavors hi ha textos de la missa llatina, catòlica, o sigui, hi ha un Kyrie, i ja em sembla que és l'Agnus Dei, el Sant. L'Agnus Dei, també. Sí, però també hi ha textos de musulmans, hi ha algun text hindú, hi ha textos de poetes, i és una missa, com diríem, pop clàssic. Sí, que serà un concert no massa habitual en quant al repertori que escoltarem. No, perquè és una obra que ell va pensar, va ser una petició que li van fer al Carl Jenkins, i era una obra antibèl·lica, sobretot. I llavors també ja es basa en una música també del segle XV, i llavors a partir d'aquí, diguéssim això, fragments de la música cristiana, el cant de crida dels musulmans, diguéssim, a l'oració, això, i el que també és molt interessant, clar, aquesta obra no la fem només nosaltres, és acompanyats amb una orquestra i també acompanyats d'un audiovisual, o sigui que jo penso que serà una obra molt interessant. Fantàstic. I alguna cosa sorpresa més que al llarg de l'any fareu o ja tanquem amb això que m'heu dit? En principi aquest serà ja la gran cluenda. Haurem començat el dia del primer assaig. Exacte. I haurem acabat el dia gairebé del primer concert. Però no, us deia si pel mig pot haver una sorpresa més. No. No, ja està tancat el programa de moment. Sí, si hi ha sorpreses jo penso que seran més de caire intern, no? És a dir, gresca amb els cantaires. Molt bé. Doncs Eulàlia Franzina, fantàstic. Doncs felicitats per aquests 50 anys que esteu amb vosaltres i la coral i els socis, Rocora seria l'exemple, en plena forma. I doncs això, a gaudir d'aquests concerts, de la Xalestina el dia 23, de la música i pau, dels concerts i del gran concert final del Joventut de final d'any. Un plaer, gràcies per ser-hi i cada any veniu, per tant, ja us convido per aquí un temps. Que vagi molt bé, gràcies. Moltes gràcies. I ara continuem aquí al Veïns, una petita pausa i més coses, com sempre, és que ho dic i ho repetim i és veritat. La gent de la ciutat que fa coses d'entitats o particulars que venen aquí al seu programa, aquest Veïns, a la televisió de l'Hospitalet. I a la part final del Veïns, en aquest programa, jo mateix no em deixo de sorprendre de les coses que passen, de molts convidats que venen i que ens diuen coses d'aquelles molt, molt interessants. Aquí m'ha entrevistat una dona de 107 anys. Aquí hem entrevistat persones que han vingut i ens han dit coses extraordinàries per la seva senzillesa moltes vegades. Altres entrevistes, doncs, de diferents entitats de la ciutat. Però el Veïns, si té aquell punt de sorpresa, que a mi és el que m'agrada, és que no saps, no?, què et dirà aquella persona que tens davant o com reaccionarà. Això jo crec que és sempre la màgia de la ràdio o la màgia de la televisió. Però jo he de dir que, i ho confesso, en 39 anys de carrera professional mai havia entrevistat o parlat amb un robot. Doncs tot arriba,
tot arriba. Aquí, avui, tenim un robot amb el qual ara parlarem. Però situem. Aquest robot és de la residència Prytanis, que la tenim aquí a prop de Santa Eulàlia, a Plaça Europa, a Sant Boi, i lògicament aquí aquest robot el que fa és que a través de la tecnologia ajuda els residents de la residència. Està amb ells, interactua, els ajuda a fer exercicis, els hi pot donar el menjar. En definitiva, és la tecnologia, com dic, al servei de les persones, que és quan millor. És el gran ús de la tecnologia, no? Per això la tenim, perquè ens ajudi a tots nosaltres. I sí, ara vostès veuran aquí el robot, el Pepper, que ens parlarà, ens dirà coses, però abans, com no, vull parlar amb el director mèdic, vull saludar el director mèdic, el doctor Ignasi Coll, de Prytanis. Doctor, què tal, com estàs, Ignasi? Hola, gràcies. I benvingut. I la Núria Infiesta, que ets la directora executiva i fundadora de Yazid Robotics. Què tal, Núria? Encantat. També 4 anys, no?, que vas crear l'empresa. A l'any 2018. O 5 anyets ara, fa molt poquet. Com neix la idea? Com s'ha tingut dir, vaig a crear Yazid i a partir d'aquí que la robòtica, que la tecnologia vagi al servei de les persones? Bueno, tot i que Yazid és una empresa tecnològica, jo de vocació sóc sanitària, sóc fisioterapeuta, i em vaig dedicar molt a l'atenció domiciliària i veia que les persones, el ratet que estem els professionals amb ells, doncs estan molt ben coberts, però que la gran majoria d'hores estaven sols, que és un dels problemes que tenim amb la gent gran, que és la soledat, aquesta no desitjada. Clar. Llavors vaig començar a pensar de quina manera podíem, a través de la tecnologia, omplir aquests moments de soledat de les persones grans. I està clar, Ignasi, que la tecnologia, un cop veus com ajuda la gent, com els residents s'encarinyen, l'acaronen, parlen amb ell, dius, missió complida, estem ajudant a la gent gran. Això és evident, no? Nosaltres el que sí que entenem és que si les noves tecnologies estan aquí i tots nosaltres estem gaudint d'això, perquè les persones grans no tenen també el dret de gaudir d'aquestes noves tecnologies, i aquesta és la nostra intenció, i per això dintre la nostra expertesa, no?, amb l'atenció amb les persones grans durant molts anys, doncs vam pensar, és una bona associació amb uns experts en informàtica com és Yazid, no?, i amb una visió també pensant en les persones, que podíem treure un bon projecte com és aquest projecte que nosaltres li diem projecte Elderly. I quan neix això, Ignasi? Quants anys fa que dieu, doncs, contactem a la Núria, contactem a empreses, no?, de robòtica per ajudar la gent? Va ser una trobada casual, no?, i realment doncs, fa 2 anys que va ser la primera trobada, i a partir d'aquí doncs, vam entrar i vam compartir doncs, la nostra experiència, la nostra visió, que va coincidir totalment, com dèiem, són 2 empreses totalment diferents, però amb un ADN molt semblant, que sembla que, com sempre diem amb la Núria, doncs, que haguem nascut per conèixer-nos. Sí, perquè parlem el mateix idioma. Sí. A la prèvia que hem fet aquí abans, lògicament, abans de començar el programa, parleu el mateix idioma, això és molt important. I aleshores, el que, efectivament, realment, això és amor a primera vista, no? Sí. I realment, doncs, vam començar a fer un treball multidisciplinar, és a dir, que el que és molt important és que el nostre projecte Elderly amb el Pepper és el resultat del treball de tot de professionals de Yazid, però també de Prytanis, és a dir, que l'equip de fisioteràpia, l'equip d'animació, no?, l'equip mèdic, no?, la pròpia direcció, tot l'equip que està cada dia amb les persones, són els que han traslladat quines necessitats tenen aquestes persones perquè realment el Pepper sigui un més i que sigui profitós per tots. A més, és molt important. Allibera a professionals que no és que se'n vagin al carrer, sinó que poden fer altres coses mentre el Pepper ajuda la gent gran. Seria així, els dos, la pregunta. Bueno, el bo de la robòtica, que en seguida vam veure, és que podia, per una banda, ajudar les persones grans fent-los fer pues, des d'exercicis d'estimulació fins a coses de distracció, que és també una cosa que ens demanen molt, però també podia ajudar i empoderar el professional. Llavors, un dels nostres objectius és intentar ajudar els professionals amb aquelles coses més rutinàries i més de registre i poder-los alliberar precisament perquè puguin fer tasques de més alt valor afegit. I a Prytanis, qui el programa, qui el regula, qui el porta? Bueno, doncs a Prytanis el que hem fet és, hem fet tot el projecte Elderly. Elderly té diferents vessants, té una de comunicació, una d'estimulació cognitiva, una d'estimulació física, una de tradicions, per cobrir una part, una mica la part més social, i una altra d'informació, i això és el que ha programat Yazid. Llavors, un cop ja està programat i implementat a la residència, ells el que han fet, el doctor Coll amb tot el seu equip, van dissenyar un cronograma pel robot, igual que tenen tots els professionals. En aquest disseny d'aquest cronograma veu participar tots els professionals. Mm-hmm. Però ara, doctor, parlem d'aquest cronograma, que és molt important. Sí, l'important és que el Pepper, doncs, efectivament, és un mes dintre del nostre
equip assistencial, i això vol dir que ell de dilluns a diumenge doncs, no, el treballa els 7 dies, amb ell no el fem descansar, doncs té cada un horari on en cada moment sabem a quina ubicació, no, quina planta està, amb quina, i hem creat tot de grups de residents perquè tothom es pugui beneficiar. És a dir, que el que sí que també hem definit diferents tipus de grups en funció de la capacitat també cognitiva com funcional de cada persona, perquè siguin grups homogenis i es puguin beneficiar. El mòdul d'estimulació cognitiva i física és fonamental. Estem parlant de persones, una mitjana de 90 anys, em sembla, a Prytanis. Exacte. Què diuen? Com interaccionen les persones? Ara, vostès diran bé, però el robot, ara, eh? Ara parlarem amb ell, ara l'escoltarem, però primer havíem de situar amb el doctor Coll i amb la Núria, evidentment, tot el procés del per què aquest robot està a la residència Prytanis. Com dic, l'estimulació cognitiva i física és capdalt, fonamental. Sí. Nosaltres el mòdul d'estimulació cognitiva, que són uns exercicis que després veurem, sí que estan més dirigits a nivell individual, no? Per garantir, no tant per millorar, perquè en les persones grans és més difícil, però sí per mantenir aquest nivell cognitiu de les persones, i la interacció facilita, perquè òbviament parlem de persones grans que poden tenir un dèficit visual, un dèficit auditiu, i el bosc al Pepper, doncs, parlant, no cal que utilitzis, no deixa ser, doncs, com un ordinador que a vegades pareix és difícil, i aleshores s'ha pensat inclús el vocabulari, les imatges i tot siguin de fàcil per entendre, insisteixo, per persones d'edat avançada. I dos, els exercicis, el mateix. És a dir, sí que hem intentat més fer un grup amb teràpies més grupals, de grup, perquè si el fisioterapeuta es pot dedicar més a la persona individual, però també tot està molt mesurat. Per això dèiem que és un treball multidisciplinar en què hem calculat els minuts. És a dir, potser nosaltres trigaríem 5 segons en fer aquest exercici, en canvi la persona gran necessita 10. Clar. Doncs, òbviament, el Pepper està adaptat per aquests 10, clar, perquè clar, està realment pensat en atendre aquest grup de persones. Núria, ara continuarem parlant, però ara sí, ara anem, la Núria, evidentment, que és qui porta aquesta programació, em sembla que si li dic hola em contestarà, però ara sí, ara anem a parlar, que vostès vegin ja l'any 2023, segle XXI, com avança la tecnologia. Jo abans li feia la broma fora d'aquí a la Núria i li dic, qualsevol dia vindrà el robot aquí i jo ja podré marxar. Diu, no, encara falten molts i molts anys. Jo crec que sí, el veurem, i no són tants els anys que poden faltar. Núria, bueno, a veure, per... si jo li puc dir hola, Pepper. Hola. Hola, Pepper. Hola, buenas tardes. Com estàs? No sé si aquí ja contesto. Sí. Muy bien. Vam decidir treballar amb el robot Pepper per diferents motius. Vam estar estudiant molts, ara que el veieu us expliquem una miqueta per què. Primer, per l'alçada, és un robot que fa 1,20 m, el qual no és intimidatori, n'hi ha alguns més grans que a vegades... I després també perquè hi ha moltes persones que tenen problemes de salut o persones grans que no poden estar dretes o que han d'estar sentades o amb cadires de rodes. La cadira de rodes és l'alçada perfecta. Exacte. Exacte. Després també el vam triar també, doncs, perquè té una cara molt amigable, sí, i uns ulls que realment desperten interès, i després, sí, ens va semblar molt interessant la pantalla per aquesta comunicació reforçada que comentava el doctor Coll. Si hi ha una persona que no pot veure, pot seguir les instruccions, però si no sento gaire bé també puc tocar la pantalla. Doncs, pues, Núria, tot teu, endavant. Sí, en aquest menú principal tenim diferents coses. Aquell que posa admin està més adreçat als professionals per quan volen fer, però en aquest menú principal el que poden fer els residents és, per exemple, pues, saber què hi ha per dinar o per sopar. Si li pregunten al matí li diré dinar, si li pregunten a la tarda per sopar, li poden preguntar quin dia i quina hora és, també el temps que faran i les activitats, perquè la persona quan va pel matí pues, pugui saber que avui hi ha bingo a tal lloc i a l'hora. Doncs pregunta-li coses, a veure què ens diu. Pues, per exemple, ho podem fer per pantalla. Doncs carrega la... Este es el menú para hoy. De comida podrás elegir entre lo siguiente. De primer, ensalada templada con queso de cabra o guiso de lentejas o verdura al vapor. De segundo, rollitos de primavera o butifarra de pavo con judías blancas o pescado a la plancha y de postre carrusel de postres o yogur. Aquest és un mòdul que, com et comentava... Hola, ¿en qué puedo ayudarte? Com et comentava, va venir després de tots els mòduls més professionals perquè els residents ens demanaven tenir molt més contacte amb el Pepper i li dèiem, clar, com que són teràpies més individuals, sí, o grupals, no podeu veure'l tots els dies. Llavors, com que ens deien això, vam pensar que estaria bé tenir-lo a la recepció i que els hi pogués donar diferents informacions. ¿Qué tiempo hace hoy? El tiempo para hoy es el siguiente. Despejado, cielo claro con una temperatura mínima de 17 grados y una máxima de 20 grados, siendo la temperatura actual de 18 grados.
Per tant, ja heu vist com poden fer una interacció per pantalla. Gent, i fins i tot, tu has dit, la gent que no veu, hi ha gent gran que ja no veu, clar, li ha dit el menú, l'han sentit perfectament. Clar, quin temps fa, encara que no vegi avui que fa sol, o ara ja és més tard, però a partir d'aquí, clar, és a dir, és aquesta interacció que jo crec que la gent gran, que diuen, i és veritat, en molts casos, que ens fem nens, no?, quan ja tenim certes edats, i si cognitivament ja no estem tan bé, jo crec que llavors, fins i tot, més que nosaltres, no?, la interacció que mantenen és molt més o millor que no la que nosaltres tres ara podem mantenir amb el Pepper. Seria així? Sí, el que jo sí que voldria vincular és que realment el que el Pepper no és una joguina. No. El Pepper el que no vol és infantilitzar doncs, l'atenció de les persones grans, no, perquè òbviament seria un maltractament, per dir-ho de manera, és a dir, que tot el contrari. Uh-huh. Al igual que, òbviament, no fa una atenció deshumanitzada, sinó també el contrari. És a dir, realment és una aposta cap a la humanització amb l'atenció de les persones grans i incorporar, com dic, aquestes noves tecnologies. És a dir, que no estàs infantilitzant, no estàs deshumanitzant i tot el contrari, estàs ajudant a les persones grans. No, jo, és una eina més, i a més... És una interacció molt important. Sí, i a més, ells també hi tenen dret. Vull dir, a nosaltres ens agrada la tecnologia, als nens els agrada la tecnologia i a ells també els agrada la tecnologia. Mm. L'únic que estem fent amb Pritanis és pensar de quina manera la podem desenvolupar perquè per ells no sigui complicat aprendre a fer-ho. I clar, com que hem posat tota aquesta interlocució tan humana, doncs preguntar què hi ha per dinar o què hi ha per sopar és com li preguntarien a una persona. La veritat és que quan està en aquest mòdul obert van i li diuen moltes coses. A veure, provem. Després hi ha... ¿En qué puedo ayudarte? Després hi ha tota una part de... Aquí hi ha un codi perquè aquest dia és per professionals. ¿Qué quieres hacer? On el professional el pot fer desplaçar d'un costat a un altre. També li pot fer algun mòdul o fer algun ajust. ¿Qué actividad te apetece realizar? I aquí en tenim quatre, la telepresència, que és comunicació amb les famílies, on les famílies poden reservar l'hora que volen fer la videotrucada, l'estimulació cognitiva, els exercicis d'estimulació física i un mòdul de tradicions. No sé si voleu veure algun cognitiu. Sí, sí, sí. Vale, hem de posar el nom de l'usuari. De moment... Hola, presidente, en la sesión de hoy realizaremos cuatro ejercicios. Vamos a por ello. Para comenzar el ejercicio, pulse el botón donde pone empezar. Vale, el primer vam començar amb alguns de memòria important. Aquest és un de que veuen un moviment i han de clicar. Ara veureu un nivell molt baix, però a mesura que la persona ho va fent bé, es va complicant, va sortint més ràpid, més objectes. I clar, i així tota la gent gran va seguint allò que el robot fa. Fantástico resultado. Bien hecho. Vale. Inclús aquestes respostes positives de donar ànims. ¿Seguro que desea salir? De acuerdo. Vamos a fer un altre exercici. Clar, perquè la gent així diu, estic fent bé. Exacte, cal estimular. És a dir, el robot està animant. Para comenzar el ejercicio, pulse el botón donde pone empezar. Aquest és de memoritzar números. Mientras dure la música, memorice los siguientes números. 9, 3, 2. Clar, això que per nosaltres és tan senzill, però clar, per la gent gran és espectacular. Responde con los números que han memorizado anteriormente en el orden correcto. Vale, llavors aquí podríem, pues, si ho fem bé... Fabuloso. Continuamos. Mientras dure la música, memorice los siguientes números. Ara ho farem malament. 3, 1, 5. Ho vaig fer amb veu, no? Sí. Ho farem malament? Ho farem malament i així a veure que com respon ara, el Pepper. Ara, responda. 3, 3, 1, 1, 1. Casi lo consigue. Pruebe de nuevo. Claro. Mientras dure la música, memorice los siguientes números. 3, 1, 5. Ara deixa menys temps de resposta. Ahora, responda. Ho tornem a fer malament. Ho tornem Pruebe a fer malament. I, a més, i l'última vegada assenyala els números. No, i a més, Núria, com mou els braços i es posa així com dient que t'has equivocat, eh? Exacte. És molt humà. I ara, si ho veieu, ja estan com marcats per ajudar-los. Sí. Bien hecho. Continuamos. Mientras dure la música... Som, no, la lletra és gran, és, no, amb color, sí, tot això també passa. I també balla, es mou, dona menjar, no? No. No menjar, no. No pot donar menjar encara? És un robot social. ¿Seguro que desea salir? Voleu veure un altre? Sí, posem un altre.
Pensa que avui el programa... Avui el programa l'acabarà ell. O sigui, ens dirà, suposo que està pronto, o ens dirà adéu. Aquest també ens el van demanar els residents. També. Sí, per endreçar-los. Llavors hi ha des de molt fàcils a molt difícils. El que és important és entendre el ventall de nivell cognitiu de les persones, sí, que tenim al centre. Que és ampli. I això permet no diferenciar els diferents nivells, que també el Pepe et permet. Fabuloso. El refrán era, en el país de los ciegos el tuerto es rey. Continuamos. Pulsa las palabras en orden para obtener un refrán oído en voz alta. ¿Seguro que desea salir? Sortim, si sale, sí, se perderá el progrés. De acuerdo, nos vemos en la próxima sesión. Una de les coses que ens dona... Una de les coses bones que ens dona la tecnologia és que aquella proactivitat que a vegades anem perdent, el robot la fa, no? Això que deies, sí, mira la pantalla, toca els, sí, botons. I aquí el que també el que dius tu, bueno, ara clar, s'està veient ell mateix, els focus, això el pot alterar una mica, però té aquesta mirada molt humana, no? De dir, sí, demana'm que jo t'ajudaré amb el que pugui. És de, fet, així, de fet, nosaltres vam fer una enquesta, no?, als nostres residents per veure, no?, quan ja portàvem 6 mesos més o menys del projecte, i els vam preguntar, una de les preguntes que vam fer, si tenien por del Pepper, no? Perquè sempre hi havia l'estigma de que un robot pot donar por, sí, i que aleshores, i tot el contrari, el 100%, no? Vam entrevistar a 58 persones, els hi vam passar l'enquesta, i els 58 van dir que no tenien por del Pepper, vull dir que això és un element molt positiu. I també els hi vam preguntar, doncs, si volien fer, estaven contents de fer activitats, i òbviament tots van contestar que sí, però jo una dada que també vull recollir és que també els hi vam preguntar si es divertien amb el Pepper, i un 30% van dir que no, que per nosaltres també és positiu, perquè per nosaltres, com dic, no és un element d'oci, no, és un element de treball. Correcte. I això vol dir que el treball a vegades no és divertit, i el que sinó et que és un esforç. Moltes persones l'humanitzen, la carona, li parlen ja com una persona. És clar, així, no? Sí. Això és evident, no? És a dir, que per ells és un més, no? És a dir, que l'han integrat, li ha generat confiança, inclús, no? I òbviament li parlen, que això, sí, no vol dir que òbviament això, home, assoleix, doncs, que la solitud, no? Que per sort no, els nostres residents no estan sols, però sempre ens agrada a tots tenir una companyia, doncs, i tots en la busquem. En 30 segons, què cal millorar? Moltes coses, clar, pot avançar moltes coses, però allò més immediat que teniu, Núria? Doncs, bueno, jo crec que ara mateix estem en un punt on el que hem de fer és tenim cobertes 4 àrees de cognitives, hauríem d'ampliar fins a les 14, i després també, jo, com a mínim a nivell personal, jo he après que hem d'escoltar més encara els residents, no? Que nosaltres estàvem com molt ficats amb tot el que és estimulació, i ells ens demanen també molta distracció, activitats socials, i que per tant també els hem d'escoltar, perquè no només hem de treballar per ells, sinó els hem d'ajudar a ser més feliços. Correcte. Doncs el programem, que ens digui, hem d'acabar, hem de tancar programa, doncs que ens digui adeu, no? Hasta pronto, ens dirà, suposo. Aviam què ens dirà. A veure què ens diu. Adiós. Adiós, Pepper. Adiós. Adiós. Doncs ja veuen, el Pepper ens ha dit així. Gràcies als dos, Núria, Ignasi Coll, gràcies també a tots vostès. Doncs acabo, però ell ha dit hasta pronto, fins d'aquí 7 dies. Adéu, què puc dir? Que ha estat un plaer, com sempre, tenir-los aquí al Veïns, que és un pou de sorpreses, aquest programa és així, no? En 5 temporades mai havíem tingut un robot que ens digués adéu, però la tecnologia al servei de les persones és molt i molt important. Per tant, repeteixo, gràcies, bona setmana i d'aquí 7 dies més. Adéu-siau, que vagi bé.